A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la comarca i n'aprofundirem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxem fins a Castellvell del Camp per parlar-vos del vermut solidari en favor d'Ucraïna que es farà aquest cap de setmana amb la música de DJ Trip i també de la Coaster Tronic a partir de les 11 del matí d'aquest diumenge. Per parlar-ne tot plegat ho fem amb el Jordi Fortuny, que és el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Castellvell del Camp. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Escolta, en primer lloc, suposo que amb ganes de poder celebrar aquesta jornada a la vegada que donar solidaritat al poble ucraïnès a Castellvell. Sí, amb moltes ganes, perquè és molt important que tothom pugi a Castellvell, tothom vingui al vermut solidari. La recaptació d'aquest vermut, com altres activitats que tenim previstes de fer, doncs aniran destinades a Open Europe, que és l'entitat que ens va demanar col·laboració a l'Ajuntament per tal de poder recollir aliments, recollir medicina, recollir roba i l'objectiu és recaudar bastants diners que els necessitem urgentment perquè tenim les caixes bastant buides d'Open Europe. Cada viatge que fem a portar menjar i a recollir personetes doncs són 1.400 euros de despesa i ara en aquests moments el primordial és recollir diners i poder seguir amb aquesta tasca humanitària tan important. Com esteu visquent des del consistori de Castellvell aquest conflicte entre Rússia i Ucraïna? No sé si també, l'acolliment de persones, suposo, també el que està suposant una mica la guerra i de més. Com esteu veient des de la vostra òptica local, des de Castellvell? A veure, la resposta ha estat fantàstica. La gent s'ha volcat amb aquesta tasca de recollir tant menjar com medicaments, com diners, com roba. Tot el poble està molt il·lusionat amb l'arribada d'aquestes dues famílies. Aquestes dues famílies, una família es composa de 4 membres, els pares, un nen de 6 anys i una nena de 2 anys, gràcies al bisbat que ens va cedir una vivenda que estava buida i entre tots els veïns i veïnes de Castellvell la vam habilitar per tindre una casa o una vivenda com la que tenim qualsevol persona de nosaltres, amb les màximes comoditats possibles. A la vegada també les famílies del poble estan recollint el menjar, ells tenen una despensa on guarden tot el que se'ls ha entregat i la veritat és que estan molt contents i molt orgullosos d'haver arribat a aquest gran poble. Dues famílies que vindran a Castellvell, és molt important acollir-se a aquest exemple per la solidaritat de tot el que està passant i no defugir de la realitat, del que està passant i sobretot d'acollir a gent que ho necessita per la guerra. Sí, ja et dic, són 2 famílies, l'altra família es composa de 2 membres, una mare i un nen de 13 anys, que aquests sí que estan en una casa, en una família d'acollida, la família de l'Ester Fernández, una noia o una família molt solidària, perquè és un pas molt difícil de fer, de portar gent que no coneixes a viure amb tu, i ja et dic, tant una família com l'altra estan molt contents d'estar a Castellvell. Doncs ens alegrem moltíssim i n'esperem la seva arribada. Jordi, parlant també una mica sobre com es desenvoluparà la jornada, explica'ns una miqueta com serà aquest diumenge de vermut electrònica a Castellvell, que serà diumenge a les 11 del matí. Com es desenvoluparà la jornada de tot plegat? Bé, serà una jornada festiva, farem un vermut un electrovermut solidari, comptem amb la participació dels DJs Carle Trupita i Coaster Tronic. Ells vindran a actuar de franc, no volen cobrar res, i aprofitem el moment per convidar a tothom que pugin a les 11 a gaudir d'aquest vermut i ja et dic, l'objectiu és recollir diners, donar a conèixer a les famílies ucranianes a la gent de Castellvell
i segur que serà un èxit i que passarem una molt bona estona. A més, també es farà una sessió de fotos i paradetes, també, com ho podrà fer la gent, amb tot plegat amb aquestes fotos i paradetes, també per saber aquesta jornada festiva, una mica aquesta represa i, sobretot, si és solidari, encara millor. Val, hi ha la Míriam, que és una veïna de Castellbell, que és fotògrafa, que ella ha pres la iniciativa solidària de fer fotos per un book o fotos per casa de les persones que vulguin participar. Ella cobrarà uns diners per fer aquestes fotos, imprimir-les i entregar-les, i aquests diners aniran destinats a Open Europe, a l'entitat. Sí, digues, Jordi, digues. Independentment, algunes de les entitats de Castellbell muntaran unes paradetes on oferiran la venda de menjar, de beguda i de vermut. Perquè en aquest motiu és el que et volia preguntar. Amb Open Europe, que és l'entitat on aniran destinats els diners, teniu previst també més accions de poder fer amb aquesta entitat per destinar aquests diners a Ucraïna, vaja, al conflicte que està havent-hi amb altres accions, no només amb el vermut electrònic? Sí, ara la pròxima activitat que organitzarem, el Jordi l'explicarà, que és més... Ja la podem adelantar, perquè serà el dia 1 per disponibilitat, serà el dia 1 d'abril, al vespre, i serà un concert coral solidari en què d'entrada ja tenim confirmat que hi participarà la Coral Liana, que és una coral de Castellbell, i el Cor Al·leluia de Tarragona. Aleshores, aquesta serà la propera acció que farem per recaptar diners. Fonamentalment, el que es necessita ara és diners. Perquè s'ha de mantenir tot això i això durarà bastant. Doncs en parlarem, estarem ben pendents d'aquest acte també el dia 1 d'abril, també n'extendrem més aquí a la plaça, però Jordi, per anar acabant ja l'entrevista per aquest vermut electrònic, quin és el missatge a transmetre per aquells que s'hi vulguin apropar al vermut electrònic de Castellbell i sobretot per l'important del que és la jornada, de la solidaritat i de totes aquestes accions que emprendreu des de Castellbell per ajudar el poble ucraïnès? Cert. Tenim més accions previstes, però ja les anirem explicant més endavant. Et volia fer un petit incís. Avui una de les famílies s'han fet la primera visita a l'escola i el dilluns aquests dos nens, l'Ília i l'Ània, finalment podran començar les classes. Ha estat molt entranyable i molt emotiu veure l'acollida de tots els nens de l'escola i els detalls que els han fet als petits. Estan molt contents i amb una il·lusió enorme de poder normalitzar una miqueta aquestes vides que tenen. Doncs ens quedem amb aquest missatge. Jordi Fortuny, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Castellbell del Camp, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça, però amb xarxa Baix Camp Ràdio. També donar les gràcies al Jordi Jové, el regidor de Comunicació de l'Ajuntament de Castellbell, que també t'ha acompanyat en aquesta entrevista, també ens ha explicat els detalls aquest avançament del divendres, que també es farà un altre acte solidari pel poble ucraïnès, així que estarem ben pendents i moltíssimes gràcies i que esperem que vagi genial aquest vermut electrònic i sobretot la solidaritat i la recaptació pel poble ucraïnès. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos aquest ressò i que sapigueu que els mitjans de comunicació són una part molt important per mirar d'atenuar aquesta desgràcia que estan patint aquestes famílies.